projecte que tenim dels llibres i els dies de Comunitat Lectora Sabadell té l'objectiu precisament de poder vincular tota la gent lectora de la ciutat. Per una altra banda, el de consolidar tota l'experiència lectora a la ciutat i tota l'experiència que vosaltres mateixos i mateixes esteu desenvolupant participant de tots aquests clubs de lectura i de totes aquestes activitats. I el que volem és que sigui un espai obert, un espai per compartir aleshores. Per animar una mica la festa i per introduir el tema, hem convidat en aquesta ocasió a l'Empar Moliner, com bé sabeu, és una escriptora molt reconeguda. Convidem també gentilesa de la Masia La Muntada, en aquest cas, i del Cinc Quarteres. Us convidem a un tast de vi, que això ho farem en acabar l'acte. Si de casa crido a l'Adrià, que és el responsable de la Masia, de les Cinc Quarteres, que us explicarà res, us farà 5 cèntims del vi. Aquí es parlarà molt de la beguda i la literatura que em fa de la beguda. Jo faig una mica la inversa. Jo treballo la terra, em faig un vi i, de fet, el que faig és que després l'intento vincular una miqueta a la cultura, no? Una mica perquè aquest vi surt de la Vall d'Horta, allà hi tenim a Pere IV, en certa manera, allà al Marquet de les Roques. Jo vinc del món de la filosofia i llavors, clar, tot el que es pugui rascar d'aquí. És a dir, que tastareu una mica de vi, Cinc Quarteres, no? Cinc Quarteres massa terra, com el Vallès, no hi ha res. Ja ho veureu, podeu tastar una mica del picapoll, del sumoll o de l'ull de llebre i el Samsó, que ho gaudiu molt. Agafarem el motiu de la literatura i la beguda des de diferents àmbits i aleshores el que farem serà distribuir-nos en 4 grups diferents. Cadascun d'aquests grups el portarà, el conduirà un dels conductores que tenim a la xarxa, d'acord? I treballareu sobre algun d'aquests aspectes, dels 4 aspectes que treballarem del tema de begudes i literatura. Cadascun d'ells ara us presentaran quin és el punt de partida, el tema, l'àmbit de punt de partida que treballaran a partir del tòpic aquest literari. A veure, el Ferran ens va demanar, a partir del punt de vista del beuratge màgic, quin punt de partida triàvem, i a mi m'agrada molt el beuratge màgic des del punt de vista de la immortalitat. És a dir, m'agraden els vampirs, la sensació d'immortalitat, el cos de Crist, la transfiguració, l'aigua aquesta de santa que està en alguna font que et fa immortal i coses d'aquestes. I llavors penso que vaig agafar el tema aquest, la beguda màgica com a font d'immortalitat present, futura o puntual. Si el veus allò estaràs fantàstic. Entraria també la Coca-Cola. Naturalment, com no podia ser d'altra banda, el meu tema és els viatges i per tant el que farem seran viatges físics, viatges introspectius, en el sentit de l'eina que utilitzen les escriptores i els escriptors en tant que beuratge per traslladar-se físicament o no cap a llocs que després els permeten estimular la seva creativitat literària. Hi ha un autor fetitxe que farem servir, que és en Jack Kerouac, però no de les seves obres més famoses, que és En el camí, o La carretera, o Els pirats del Dharma, o així, sinó una obra crepuscular que és Big Sur, que és quan ja estava a les darreries de la seva vida i estava absolutament pres per la beguda. Llavors utilitzarem això per anar cap allà on ens dugui la tertúlia d'avui. El meu punt de partida és més aviat una pregunta molt concreta, que és quan i com en la literatura, és apel·lar al vostre coneixement, es fa servir el beuratge o els beuratges quan els beuratges són un mitjà per aconseguir una fi i quina és aquesta fi. Si d'alguna manera partint una miqueta de novel·les que fan servir beuratges o licors determinats per aconseguir una cosa i a partir d'aquí valorar la identitat dels personatges que ho fan. Jo també plantejava una pregunta i és al voltant del mite dels escriptors, dels literats i la beguda. Per què veuen els escriptors? Per què tenim tants exemples en la literatura d'escriptors que han hagut de veure per poder treure, per poder sobreviure, per poder crear o no la seva obra? En la literatura, sempre, d'una manera o d'una altra, hi ha hagut el concurs de l'alcohol. Comencem per la Bíblia. En la Bíblia
el miracle més famós i el que fa més gràcia és el de convertir l'aigua en vi, però perquè a més, si ho llegiu, és que fa molta gràcia, perquè és Jesús que va, ja ho sabeu, a un casament amb la mare, o sigui, Maria va estar allà, i llavors és Maria la que li diu, s'acaba el vi i diu, fill, fes alguna cosa, li diu la mare, nen, i ell diu que no, diu, no ha arribat encara a la meva hora, com dient encara, no, però ella insisteix, o sigui, allò típic de mare, ai, fill, per què no vols fer? I li fa fer, i ell ho fa. I llavors, el que servia el vi en aquell casament, que és el primer sommelier determinat, datat de la història, li diu que normalment, quan en els casaments o en les festes hi ha vi, doncs hom sol posar primer el bo al principi i el dolent al final perquè no es noti. Però que ell ho ha fet molt bé i que tot és bo. O sigui, finalment, li troba bé, troba que està bé, aquella DO. Bé, no cal dir que a l'últim sopar es veuen sangre de toro, en podríem dir, en aquell moment. No sabem quines copes tenien, però fa molta gràcia imaginar-se que Judes... Trobo que s'ha d'obrir aquest vi, no? Té tap, coses d'aquestes que fa molta gràcia. Doncs llavors, aquesta és la primera, com un dels llibres fundacionals, però, per exemple, si tinguéssiu ganes de llegir la Ilíada, que ara direu, la Ilíada, doncs la Ilíada, clar, el volum val 60 euros, és un tutxarro, jo me'l vaig comprar a la Fira del Llibre última, em vaig arruïnar, però ostres, és que m'ho estic passant bomba, bomba. Jo tinc la traducció aquesta de Des i Ara, però ara ja sabeu que se n'està fent un envers, que l'està fent l'Enric Casasses. Doncs a la Ilíada, a cada moment fan un banquet. Una altra cosa no, però banquets tot el dia. Fan la guerra, un banquet. Fan no sé què, un banquet. I llavors sempre la Ilíada acaba igual, el banquet, que fa molt riure, que diu... I tothom va quedar molt tip, ningú es va quedar amb gana, que és una cosa que ells troben. I llavors veuen vi, i sempre beuen molt vi. I hi ha un moment en què un jove s'enfada amb un altre i el narrador, que ja sabeu que en teoria és Homer, que és un narrador oral i que és cec, diu aquest noi devia beure vi sense aigualir i per això s'ha alterat massa, diu ell, perquè aigualien el vi. No li feu cas, vosaltres? I així anem anant fins a la història de la literatura contemporània. Jo diria que en la literatura els escriptors que et parlen diguéssim, d'alcohol, perquè cada escriptor en té un d'alcohol, ja després, si voleu, en parlarem. Doncs els escriptors que et parlen d'alcohol te'n parlen de dues maneres. Amb molta alegria i molta il·lusió i molta complaença, o amb molt de dolor. Amb molt de dolor. I tots dos són interessants de llegir. Per exemple, un escriptor que et parla de veure amb una joia de viure meravellosa és Shakespeare. Per exemple, Falstaff, que ja us imagineu el personatge. Falstaff és un home amb panxa que desconfia de la gent que no en té i tot el dia diu que s'ha de veure, diu vi espanyol, el xerès. Tot el dia veu vi espanyol Falstaff. I desconfia moltíssim dels que no veuen. Per exemple, Shakespeare és un autor que te'n parla meravelles del vi. Però, i si anem, per exemple, a l'altra banda, per exemple, a John Cheever, o a Dorothy Parker, o a... Estic dient autors que a mi em fan morir d'emoció. O a, per exemple, Bukowski. Doncs estic dient autors que m'encanten, doncs sovint mal llegits. Doncs, ostres, la manera de viure l'alcohol és ja molt diferent. Per què? Perquè, com sempre, la dosi fa el verí. Van traspassar el límit. Per exemple, Bukowski, els que l'heu llegit ja ho sabeu, que bevia cervesa i també bevia, no me'n recordo com es diu la beguda aquesta, com Seven Llimona, no sé què bevia. I al final de la seva vida es va passar al Porto per no morir de mal de fetge. En totes les seves històries
els personatges beuen i beuen i beuen i beuen i beuen i beuen cervesa i beuen d'una manera molt dolorosa. Bukowski és un autor que jo sempre dic que ha estat molt mal llegit, perquè és un autor que tothom en recorda només les qüestions més pornogràfiques, més de sexe brut, dur, però en canvi és un autor que és un humanista, és un gran humanista, Bukowski. I llegir-lo amb pietat va molt bé. Aquest és un. Llavors hi ha la Dorothy Parker. La Dorothy Parker és una autora que l'heu de situar. Si no l'heu llegit, la Dorothy Parker, és que us encantarà. Jo estic dient autors que fan contes, que és un gènere que a mi em torna boja. Ja sé que la majoria de lectors prefereixen novel·la, però això és ficar-s'hi, perquè els contes et demanen una mica més d'esforç. Esclar, amb una novel·la potser t'has de prendre 10 personatges, però amb un llibre de contes te n'has de prendre potser 10 a cada conte. És un rotllo. Però també és un superior plaer, de vegades. Doncs la Dorothy Parker és una autora que és de Nova York i que va viure durant l'època de la llei seca. Que és a dir, ja ho sabeu, no, tots, que a Nova York, en un moment donat, als Estats Units, vaja, es va prohibir la venda i consumició d'alcohol. Què va fer la gent què fa la gent quan li prohibeixen una cosa? Doncs fer-la d'amagat, i és això el que va passar, no? I per això hi ha tots els bars clandestins, encara ara pots veure'ls a Nova York. I això és el que feia tothom, comprar alcohol clandestí de mala qualitat, i les màfies encantades de la vida. Llavors, d'aquesta època venen la majoria de còctels que coneixem avui en dia, que són fills de la màxima. Si tu tens dues coses dolentes, barreja-les una mica, que així les milloraràs. Per exemple, el Manhattan, que és un còctel clàssic que tothom s'ha d'haver pres algun cop a la vida, perquè anar a prendre un còctel a una cocteleria és una cosa que s'ha de fer. Un dia seure al tamboret elegantment i fer que allò duri. I dir quina bellesa, la civilització és això, sisplau, aquest vidre tan net, aquest cambrer que em pregunta què vull, tot això, saps? Aquesta meravella. Doncs el Manhattan està fet, el Manhattan de veritat, amb vermut i whisky Canadian, que és aquesta ampolla negra i blanca. I per què? Doncs perquè venia d'allà el whisky. Ara, en moltes cocteleries et diuen no, mira, en lloc de fer-te'l amb Canadian te'l farem amb un super whisky. I també està molt bé, però l'autèntic, el de veritat, ve d'aquella època. O, per exemple, hi ha un còctel que és molt famós, que no us recomano en absolut, perquè és un hostiot. Ara veureu per què no us el recomano. Que es diu Long Island Iced Tea, és a dir, te gelat de Long Island, de la zona de Long Island. I què porta aquest còctel? Tot això ho dic perquè són còctels que surten en els llibres de la Dorothy Parker. Doncs porta els 4 destil·lats blancs, és a dir, vodka, ginebra, rom i què em deixo? I tequila. I una miqueta de Coca-Cola i gel. I per què es diu Long Island Iced Tea? Doncs perquè aquella gent es posaven als bars i deien que s'estaven bevent un te gelat, per si venia la policia. I per què hi ha aquests 4 destil·lats? Perquè, mira, tinc una mica d'aquí, una mica d'aquí, una mica d'aquí, fot-li i nyaca. Hi ha una broma, en aquest sentit, que en les cocteleries, en algunes cocteleries del món, has de fer si demanes un Long Island, que ara també és veritat que en alguna cocteleria de Barcelona d'aquestes fines te'l fan com ben fet, figura't, te'l fan petitet i ben fet perquè el puguis tastar i no moris. Doncs tu has de dir un Long Island i te l'has de prendre. I llavors el cambrer està obligat a preguntar-te vol alguna altra cosa? I tu li has de dir no m'agrada barrejar. I aquesta és la broma que has de fer sempre que demanes aquest terrible còctel. Doncs la Dorothy Parker, si llegiu els seus contes, veureu que són històries de dones tristes i desesperades que envien les minyones negres a comprar un didalet de whisky on sigui i que pensen tot el dia en la mort i en el suïcidi. De la Dorothy Parker hi ha un conte que és
un dels contes de la història de la humanitat. És un conte preciós que es diu ara no em surt en català, com es deu dir. Una gran rossa seria... Com que només hi ha 2 llibres editats de la Dorothy Parker de contes, o el volum sencer, que tots són de quaderns crema, doncs el teniu el primer de Cor de crema o el primer de La solitud de les parelles, tots 2 llibres extraordinaris, o el totxo sencer. Doncs és la història d'una dona que és molt divertida quan veu i que té un amant, però que quan s'aparellen ja no vol sortir i llavors ja no és divertida. I és un conte tristíssim, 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 que explica molt bé amb la Parker, com és ella, que potser t'està fotent una broma que et trenca el cor i després, quan tu estàs com mig rient, poca! Et talla el rotllo, és extraordinària. Doncs aquesta és una altra de les autores que tenen una relació complicada amb l'alcohol. Joan Cheever, ja no cal ni dir-ho. Coneixereu Joan Cheever perquè és l'autor d'una pel·lícula que es va fer que es deia... La pel·lícula estava basada en el seu llibre, que es deia El nedador, que és un home que va nedant a través de les piscines d'una urbanització. El conte és preciós i els seus contes són preciosos. I les novel·les a mi encara m'agraden més. Per mi, Bullet Park, que és una novel·la d'una urbanització, ostres, em torna boja. És un autor difícil de llegir, crec. Així com, per exemple, la Dorothy Parker, tu el recomanes i saps que a tothom li agradarà i que diran, ostres, s'ha de ser de pedra perquè no t'agradi, doncs el Cheever costa una mica més. Ara bé, tu estàs llegint allò i és impossible no subratllar. És boníssim, boníssim, boníssim. Doncs Cheever també té uns diaris i en aquests diaris explicava tota la seva vida. I en aquests diaris explica que el que et diu la lògica és que, sobretot, no has de beure abans de les 11 del matí. Beure com Cheever, Però llavors ell es fa trampa i comença a dir, bueno, a veure, l'hora del còctel és les 12, però jo m'he aixecat molt d'hora avui. Per tant, si em fes 6 més, ja puc començar a beure. I de fet, Cheever es va tirar per una finestra, no va reeixir, però es va tirar per una finestra. I ell vivia molt dolorosament la idea de l'alcohol com una addicció. Per exemple, la viu molt malament, molt malament. I de fet, ell té un llibre que es diu Falconer, que és la història d'un addicte, no a l'alcohol, sinó a l'heroïna. Però la història de l'home, de l'addicció, l'explica de meravella, de meravella, de meravella. Però molt bé, molt bé, molt bé. Aquest per mi seria un altre dels autors. Hem dit, doncs, Parker, per mi... Ara en podríem dir molts més i ara segur que les persones, els vostres mentors del club de lectura diran aquest, i direm, ostres, doncs sí, també és veritat, no? Parker, Cheever, ara anem a Carver. Raymond Carver sí que el coneixeu tots, o també és un altre autor de contes, És un autor també mal llegit perquè aquest estil fred que ell fa amb aquestes frases curtes, tallades, doncs va ser molt novedós. Se m'ha fet una pel·lícula que la va fer el Robert Altman, que us sonarà, que es deia Shortcuts, que sortia la Lori Singer i la pel·lícula estava bé per mi. I són aquestes històries de la gent de l'oest, americanes, que viuen en caravanes, molt desarrelades i que tot el dia estan bevent whisky, tot el dia, no paren. I ostres, a tu et ve una desesperança llegint allò, no? Hi ha un conte de Carver que és una parella que s'està separant i s'estan repartint les coses en una cabana d'aquestes de fusta d'Amèrica, enmig del bosc, del no-res, i van bevent i es van separant sense gaire pena, no? Amb tristesa, però sense crits ni res. I van bevent, i de cop per la finestra veuen uns cavalls blancs. I dic, veure allò, hola, i es queden flipats, i la descripció és boníssima, de com s'atura tot, deixen de repartir, es miren els cavalls i llavors es segueixen repartint i bevent. I el conte és tan bo de dir, ostres, un instant de res i adeu. I aquesta és la qüestió, no? I no parlem, esclar, del Hunter Thompson, perquè aquest era
politoxicòman. Aquest és l'últim que us dic. El Hunter Thompson és l'autor de Por i Fàstic a Las Vegas, que la pel·lícula per mi era molt dolenta, perquè la feia el Nicolas Cage i per mi no tenia cap credibilitat fent de borratxo, però suposo que deu ser molt difícil per un actor i suposo que n'hi deu haver tants com persones. Però aquest llibre que inicia allò que en diem periodisme gonzo, que vol dir periodisme en primera persona, on per primer cop tu no ets el narrador de la notícia, sinó que la protagonitzes i l'expliques en primera persona subjectivament. Es diu periodisme gonzo perquè ell anava amb cotxe amb el seu advocat, que es deia Gonzo, a cobrir em sembla que era una carrera de cotxes en un altre estat. I amb els diners de les dietes, doncs, en lloc de fer-los servir per arribar al lloc, se'ls gasten amb alcohol i drogues i el llibre és l'explicació aquesta de la bogeria que els agafa. És divertit d'aquest llibre veure que les dietes que els hi pagaven llavors i el preu que els hi pagaven pel reportatge eren, sense relativitzar, 1000 vegades millors que ara. Vull dir, ara es pagava tot molt poc, llavors es pagava una mica més bé. I clar, fent un reportatge al mes ja podies anar tirant. I amb les dietes, doncs podies... Aquí ara no arribaríem ni a Marquès de Cascajo, amb les dietes que ens donarien aquí. En general, jo crec que les escenes de beure, de menjar, clar, n'hi ha de molt famoses, d'escenes al banquet, de beure, de menjar, doncs les escenes de sexe, de beure, de menjar, han d'explicar coses dels personatges. Jo diria, han de fer que tu entenguis coses dels personatges, perquè si no, les descripcions acaben sent molt pedants de menjar i beure. Sempre et serveix per alguna cosa que desencadena l'alcohol en les històries. Jo ara acabo de fer un llibre de contes on un personatge, per circumstàncies que jo crec que acabaran sent molt còmiques, acaba emborratxant-se sense voler. I tot això et dona sempre un punt de... És a dir, t'obre una porta a que els personatges facin coses que potser no acabarien fent. Però igualment jo sempre acabo posant personatges pedants que tasten vi, però també personatges que s'emocionen amb el vi, perquè jo diria que aquesta seria el meu lloc en el món dels llibres. És a dir, jo diria que no estic, espero no estar-hi, a la part de Bukowski, i espero estar més a prop de la de Falstaff. El que passa que de vegades quan retrates personatges doncs has de fer que els personatges tinguin aquesta relació amb l'alcohol que tu potser no tens. L'alcohol, és a dir, el vi és cultura. Això jo crec que jo ho tinc clar. Per mi el vi és un acte cultural, igual que el menjar, igual que el llegir. Però jo diria que igual que el menjar, igual que el llegir, igual que la música, no és per tothom. I no ens hem d'esforçar perquè sigui per tothom. No ho hem de fer. Fomentarem la lectura. Llegirem els de sempre. Els de sempre ens comprarem un llibre més o en traurem un més de la biblioteca. Som una minoria, segurament. No perquè a la gent no li agradi la ficció, perquè quan tu parles amb gent que no llegeix mai, si li preguntes si mira sèries o si li agraden els acudits, sí, és a dir, la gent vol ficció. El que passa és que aquest format els deu semblar molt més costós. I aquesta és la qüestió. Jo ja ho entenc que costa més estar així sense interrupcions, que estar així, que a més pots estar amb el mòbil mirant una sèrie i la pots parar, bueno, amb el llibre també pots parar, però per mi no hi ha res més plaent que estar amb una copa de vi triada i dir, a veure què llegiré, perquè hi ha llibres que els hi va bé una cosa i hi ha llibres que els hi va bé una altra.
saps? Dius, ara, ostres, agafaré aquest llibre, aquest li va més vi blanc, aquest li va més vi negre. Per acabar el rotllo, us explicaré una cosa d'un dels autors que jo més estimo també. Us estic dient autors, alguns no fàcils. Aquest que us diré ara és un autor que algun llibre d'ell no és gens fàcil. No dic fàcil en el sentit de és difícil, no podem llegir. No, ho dic en el sentit de dir que menjar-se un ostre, estem d'acord que si t'enrotlla, però entens molt bé que la majoria no li enrotlli. I en canvi dius, ostres, el fuet, és que estic segura que a tu t'encantarà, que li encantarà... Doncs això, el mateix, Doncs és millor el fuet que l'ostre? No, són diferents. Doncs Vladimir Nabokov. Vladimir Nabokov, si teniu l'oportunitat de llegir les seves novel·les, serà meravellós, però si voleu passar-vos-ho bomba, agafeu, però amb els vostres mentors del Club de Lectura, el curs de literatura europea, que ara està editat. Mireu, deixeu-me que us... Surto una mica del tema de l'alcohol per arribar al final, que és l'alcohol i Vladimir Nabokov. Però això segur que us encantarà. Potser ja ho sabeu tots. Mireu, el Vladimir Nabokov va emigrar als Estats Units. És un autor amb un cas lingüístic flipant. Ell va escriure tota la seva obra en anglès i després la va traduir a la llengua materna, que és el rus, ell mateix. Un altre dia, quan torni, us explicaré rotllos de com va traduir, que és boníssim. Total, que ell va emigrar als Estats Units i allà va fer de professor de literatura, que és el que ell sabia. I va fer un curs de literatura europea i un curs de literatura russa. I va triar les obres que ell considerava més importants de la literatura europea. De la russa en parlem una altra. No us recomano el de russa perquè si la majoria no els heu llegit i us costarà de llegir, no us ho passareu bé. I en canvi, amb el de literatura europea hi haurà obres que haureu llegit o que en el futur llegireu. Per exemple, La metamorfosi de Kafka. Doncs aquesta, si agafeu el curs de literatura europea i us llegiu què diu ell de la metamorfosi, que per exemple diu que no t'ho has de prendre com una obra kafkiana, que t'ho has de prendre com una obra d'humor, que Kafka volia fer riure i que t'has de pixar de riure. I si tu entens el que ell t'està dient, perquè té sempre raó, Nabokov, i després agafes la metamorfosi, et passes una tarda divertidíssima, allà, pim, vaig llegint, i et sents més llest. Quan acabes dius, que savi soc avui que ric que soc avui, després d'això, no? Doncs el curs és aquest. Per què el tenim, aquest curs? Perquè una de les seves alumnes va fer... Ell escrivia de dalt a baix la classe, no improvisava mai. Posava bon dia, senyoretes, i ho llegia. I quan estava malalt, la seva dona, Vera, anava a llegir ella. Bon dia, senyor... I els llegia la lliçó de dalt a baix. Això és així fins al punt que quan el van entrevistar al programa L'Apostrof, ell va demanar, del Bernat Pivot, que això ho podeu trobar per YouTube, ell va demanar totes les preguntes per poder-se-les escriure. I quan li pregunten, vostè què volia dir amb Lolita? Bé, doncs jo, i té un faristol i va llegint, o sigui, és així, no? Doncs una de les seves alumnes va conservar els apunts i el text d'ell i va fer fotos a la pissarra. Les fotos de la pissarra són un deliri. Per exemple, com que ell és entomòleg i li agraden les papallones, doncs hi entén d'insectes. Doncs què fa? Agafa la descripció de Kafka de l'insecte Gregori Samsa, el dibuixa i determina que no existeix, que Kafka se l'inventa, que no existeix aquell insecte. Llavors, tu tens una... És que és per tornar-se boig d'il·lusió. Tu tens una pissarra on hi ha un insecte, segons la descripció de Kafka, dibuixat per Vladimir Nabokov, és que et pots morir de por, de gust, no? I així tot, no? Doncs us ho recomano molt per això, perquè, per exemple, comença per Mansfield Park i acaba per l'Ulisses. Potser l'Ulisses no el llegireu, però potser un dia tindreu ganes de llegir només al final, el famós tros de la Molly Bloom, que pensa i pensa i pensa i pensa i pensa. I el que ell diu és interessantíssim, et fa sentir molt, molt, molt savi. A més et diu, i amb això cau el rotllo del curs, ell et diu, per exemple, un lector normal aquí trobarà això i això i això, però si tu
ets un buscador de perles, també hi hauries de trobar això i això i això, i clar, tu dius, sí, jo cap allà, i llavors et tornes boig. Per acabar, doncs, amb el que us volia dir de Nabokov, en aquesta famosa entrevista de l'Apostrof, que és extraordinària, ell està assegut en una taula amb el Bernat Pivot i tenen una tatera, i ell té la seva tassa. I de tant en tant li va dient a en Pivot, escolti'm, senyor Pivot, és molt bo aquest te, que me'n posa una mica més? I ell, sí, és boníssim aquest te. I no és te, és whisky. El que passa que com que a la tele no es pot beure alcohol d'alta graduació, doncs fan aquest vell truc que s'ha fet servir en totes les conferències d'escriptors, perquè no hi ha gremi més borratxo, us diria jo. M'he descuidat Martin Amis, que també és un autor que a mi m'encanta, i el seu pare Kingsley Amis, però vaja, el Kingsley Amis té el recull On Drink i Where is my glass? El pare estava obsessionat, i són com articles de dominical que explica receptes de còctels al pare, i explica de vegades com fer una festa i si tens molts convidats, com no gastar gaire alcohol perquè no se t'ho beguin tot, i com que tiris primer la ginebra i llavors tiris l'alcohol a dalt, que així dissimules i coses d'aquestes. Clar, jo us he dit autors molt contemporanis, però trobar els trossos de Falstaff no és difícil, i trobar els trossos de la Ilíada, si no ja t'ho enviaré. Perquè, clar, jo tot això m'ho vaig subratllant, perquè et serveix molt per coses del dia d'avui, no? És molt divertit, dels banquets, fa morir de riure. A la mínima un sacrifici i pum, ja s'ho van beber. Ja està, saps? Anem a fer un sacrifici que hem guanyat la guerra, cap allà, vinga. I així, sí, i clar, no sé quan es crea la idea de copa de vidre transparent moderna. Això deu ser França, que són els reis d'allà. Van inventar el mètode Champenois, beneït sigui, Dom Perignon. Que va anar sota les caves Dom Perignon, és a dir, era sec Dom Perignon també, com Homer, i va baixar les caves, ell estava allà experimentant, i de cop l'home va tastar allò i es va morir d'il·lusió, i va cridar els monjos i va dir, veniu, estic tastant les estrelles. I ho trobo preciós, perquè què més bonic que les bombolles, no? Què més bonic que una copa de bombolles, fins i tot jo confesso que m'agrada amb copa Pompadour, que és aquella copa del pit de la Pompadour, que és les que fan servir el Gran Gatsby, o les de casament. Sabeu aquelles que posaven en piràmide? Això un dia ho hem de poder fer. S'ha de poder fer, hem de tornar a això, hem de tornar a aquest moment. Que hi hagi beguda, mira, per exemple, en l'Uf va dir ell, jo diria que el conte aquest que passa a Lloret, que lliguen amb dues noies, allà és com que van bevent. Però, per exemple, no és una cosa... Mira, per exemple, el Xavi Bosch, en el seu últim llibre, penúltim llibre, va fer que sortís un sopar, crec que era al restaurant de l'Hotel Vela, si no m'equivoco. I jo m'ho vaig llegir i vaig pensar, ostres, hi ha anat, ho ha fet. I llavors el vi era tot curiós. I vaig dir, i el vi? No. O jo a vegades no m'hi he fixat, he posat una cosa que fos possible, em sembla que em va dir. O per exemple, el Torrent em va dir, com que ja saben que a mi m'agrada tot això, sempre em pregunten, el Torrent va enviar un missatge, un email que deia, mira, necessito un senyor que està forrat de duros i que ha d'impressionar amb una ampolla. Tu què faries? Quina ampolla seria? I això passa als anys... Passava a passar als anys 80, perquè és per l'últim llibre. Oi que sí, que és el del Banc... Passa als 80? No. Ja no me'n recordo què li vaig dir, però clar, tu has de mirar quines ampolles hi havia llavors, i jo li vaig dir, doncs, una de Bordeus d'aquestes per fer-se l'ostentós, no? Perquè, clar, també t'explica coses que demana cada personatge, no? De catalans, què més hi ha? No hi ha en la literatura catalana no hi ha ni un excés de menjar ni un excés de beure, jo diria, però vaja, potser en la francesa tampoc. El Montalbán, tens raó, sí.
Gil de Viedma, sí. Bueno, sí, clar, ens hem descuidat de dir el poema dels poemes. Cal estar sempre embriac de vi, de poesia o de virtut, de Baudelaire. Que és veritat, no? T'has d'embriagar d'alguna cosa. Què vol dir ell, no? Vi, d'acord, poesia, que vol dir art, coses boniques, o virtut, és a dir, una neura que et pugui fer feliç, no? Ho entenc així jo, com dient, però has d'estar boig per alguna cosa, no? Per suportar la prosa del món. És veritat, el Montalbán. El Montalbán, a més, quan va escriure sobre menjar, bé, Pla no bevia gaire, però nosaltres sempre fem broma que en lloc del que hem menjat hauríem de fer el que hem begut. El que hem begut. Josep Pla. Però Pla no era gaire donat a cap accés, no? No te l'imagines. Hi ha un dels... Jo tinc l'obra completa a casa. Puc dir que sóc de les poques persones que s'ha llegit l'obra completa de Pla. Per tant, quan algú fa una cita falsa de Pla, el detecto, m'ho sé. Perquè, clar, com que ha escrit tant, et pots inventar Pla. El Pla ja ho va dir, el llamàntol vol calma. Vale, pues ja està. Doncs en un dels últims llibres que fa, que ja està, ell ja anava escrivint com podia, doncs hi ha un moment que fa molta gràcia, que és un dietari, dius, dietari de Josep Pla, un moment, i diu, la minyona m'ha portat una Fanta. I dius, no pot ser veritat, la paraula Fanta en boca de Josep Pla. I clar, dius, la Fanta i Pla van ser contemporanis. O sigui, Pla va coexistir amb la Fanta. Sí, és que Manhattan és una cosa que és civilitzadíssima, Sí. Bueno, hi ha un poema, la Dorothy Parker té un poema que ella es reunia a la taula rodona de l'hotel Algonquin. Hi ha un hotel a Nova York que es diu Algonquin, i es trobava ella amb el Harpo Marx i feien com una mena de broma de la taula rodona i per això es diu el cercle viciós. Per això la pel·lícula es diu La senyora Parker i el cercle viciós. Doncs en allà, que és on ella bevia, que ara és un hotel, que cobren els còctels a preu de segrest i són més dolents que la tinya, estan molt mal fets, doncs tenen encara un tovallonet amb un poema de la Dorothy Parker que diu, tradueixo, diu, adoro un martini. Un martini vol dir un dry martini, 2, molt millor. Amb 3, soc sota la taula. Amb 4, sota l'amfitrió. Parlaven de vampirs, d'immortalitat, de les donzelles aquestes que es banyaven amb sang per aconseguir bellesa o per aconseguir viure més anys. Ha sortit la Caputxeta Vermella, també, amb una simbologia especial de la sang com a element de vida. Algú ha parlat dels maies, la Conxita, em sembla que ha parlat dels maies, dels sacrificis amb sang. I també ha sortit la xocolata, suposo que per compensar una mica tota aquesta cosa tan gore que els estava quedant aquí. Ha sortit el tema del verí, dels arbolaris, dels poders per aconseguir alguna cosa. S'ha dit que els verins els utilitzen més les dones que els homes, cosa que algú ha apuntat que això era senyal de més sofisticació en el tema d'enverinar algú. Per tant, sinònim d'intel·ligència, no sé, no? Pot ser? Les begudes indígenes, l'Amazònia. Després també ha sortit l'absenta, que l'absenta es veu que era un beuratge d'alto voltatge que servia per aconseguir més creativitat o per desinhibir-se. Després ha tornat aquí a sortir també l'absenta en aquest grup d'aquí. I després hi ha hagut una persona que ha parlat de l'òpera, que era molt també un... A l'òpera hi ha molt els beuratges molt presents com a desencadenants de l'acció, i ha parlat de l'Elisis d'Amore i de Romeo i Julieta, i ha estat molt bé això. La família Borgia ha sortit, els trobadors, tot molt bé. Sí que ha sortit el tema de que autors de gran intel·ligència l'han utilitzat per desinhibir-se. Heu parlat d'Edgar Allan Poe, de la Marguerite Duras i d'aquestes tradicions de que culturalment potser fa un segle era més ben vist veure cara. Ara potser autors que veuen no ho diuen, potser ho sabrem d'aquí 100 anys, o ho sabran d'aquí 100 anys els que sigui, i ha sortit tota aquesta part d'aquí també. He parlat de l'Anna Maria Matute, del Hemingway, de la novel·la negra,
Hi ha grans autors que han fet servir l'alcohol també i després hi han quedat enganxats. Penso en Dashiell Hammett, per exemple. També us ha sortit Baudelaire, que en algun altre grup també ha sortit com a referent, i algú ha plantejat si això va més enllà de la literatura, si estem parlant d'alcohol i literatura, però potser és a l'art en general que ha fet servir això com a element desinhibidor o com, més que desinhibidor, com a anar a buscar altres fonts que a vegades tenim més tallades perquè tenim tota una cultura que se'ns ha imposat i potser necessitem tot això per defugir aquests controls, autocontrols mentals que tenim tots a l'hora de crear. Hem anat derivant cap a la vida quotidiana i les barretges i els alcohols i ha arribat a una conclusió bonica que era que els homes bebíem, sobretot, però bevem ara en públic, perquè fa home beure en públic, i en canvi les dones beuen d'amagat. Hem contraposat la barretja a l'aigua del Carme, que aquí ha sortit la conclusió que no sabíem que té 57 graus, i com aquestes aigües eren aigües de vida. I aquí també s'ha sortit la quina, el quinito, i com el nostre concepte literari de la beguda està vinculat a la vida. L'aigua de vida, que és l'aigua ardent, però també l'aigua de la quinito que dona menjar, llavors estàs més vivaç i estàs més espavilat, o l'aigua del Carme, que les senyores quan ja no podien més, o els nens a escola, el nen està pensit, pum, 3 didals d'aigua del Carme i ja està curat. I llavors com aquesta beguda, diguem, està al nostre entorn. I al final hem anat derivant cap a la Coca-Cola i el Red Bull i altres espècies també que són miraculoses i es donen capacitats extraordinàries. Nosaltres hem parlat de la relació dels escriptors amb la beguda i ens fèiem la pregunta que no hem sabut respondre molt bé. Els escriptors actuals són com els escriptors dels anys 30, 40, 50 o abans. La veritat és que no ho sabrem com tu deies o ho sabran d'aquí 100 anys. Per què tenien aquesta necessitat de beure i per què ara sembla que no tenen aquesta necessitat? Hem llançat les preguntes, hem fet un repàs a algun dels escriptors que es movia en aquest ennuvolament permanent per poder tirar endavant amb la seva vida. Segurament no per escriure, però sí per sobreviure a tot el que ell considerava que era una agressió. I, més o menys, per aquí. Estàvem parlant de l'ayahuasca, hem arribat a l'ayahuasca. Ens hem quedat just en el moment de l'ayahuasca. Hem passat per tot arreu. Una de les conclusions és l'extrapolació dels beuratges, no només l'alcohol, sinó d'altre tipus de substàncies que es fan servir per aconseguir coses. I sempre ha hagut una conclusió també, que és la de que perquè es faci servir un beuratge per aconseguir una cosa, fan falta 3 persones. En relació als autors, autores, i a les substàncies i a l'escriptura, destriar una mica què és ficció i què és realitat. Fins a quin punt el que s'escriu és el que s'ha viscut, fins a quin punt l'autor s'ha maleït a si mateix i ha acabat caient en aquest buit, en aquesta espiral que l'ha acabat xuclant, i fins a quin punt, en l'art en general, què és primer, si l'alcohol que et produeix l'efecte o la creativitat per poder fer servir això per sortir una mica el que surt finalment, l'obra d'art. Gràcies per haver assistit a aquest experiment i fins la propera. El tema és divertit. Podríem dir el vi i després els destil·lats, doncs jo crec que van molt lligades. Jo diria que al principi de tot, els avantpassats que teníem aquí, un dia es van trobar un raïm i van dir, calla, el guardarem en una cova i ja l'anirem a buscar, i se'l van descuidar. I estava en una cova que tenia una característica així com d'àmfora, i hi havia unes condicions climàtiques també. I llavors un dia, allò algú que és una avantpassada meva, diu, ai, sí, aquelles coses que hi havia allà, que és fruita, i ho va buscar i veu que ha fermentat, i fa així, i ho tasta, i diu, ala, ostres, què és això? I llavors li venen ganes d'explicar rotllo a la tribu, que això és el que passa sempre, i a partir d'aquí ve tot.